Bé, començaré per allò més general. L'aigua, com sabeu, però sovint oblidem, és un element limitat en el planeta i essencial per a la vida. A nosaltres ens interessa, sobretot en aquest context, l'aigua dolça, que és una proporció al voltant del 2,5% de l'aigua total, perquè és la que necessitem per a beure, per a les nostres activitats també. Això recordareu de l'escola, però és un element important. L'aigua es renova cíclicament gràcies a l'energia solar que fa funcionar el cicle de l'aigua. Recordeu allò de l'evaporació, la precipitació, etc. Nosaltres, malgrat que en els últims segles hem aconseguit, la humanitat, alterar el funcionament climàtic, jo vaig a parlar principalment de la fase terrestre del cicle, que és on se concentra la política d'aigües, és a dir, aquella part a partir de la precipitació, que seria el vincle amb la fase atmosfèrica, com circula per la superfície o per baix de la corfa terrestre, etc. El marc de la política de l'aigua a partir de l'any 2000 és la Directiva Marc de l'Aigua, que significa un canvi important respecte a les pràctiques anteriors i especialment a l'estat espanyol, on hi ha una llarga tradició de gestió de l'oferta mitjançant les obres hidràuliques des dels anys 20 en què es creen les primeres confederacions hidrogràfiques, la primera, la de l'Ebre. A partir d'ahir hi ha una cultura de gestió de l'aigua, com dic, centrada en l'oferta i en l'obra hidràulica, que fa crisi i que, òbviament, no és exclusiva de l'estat espanyol, però fa crisi i reclama noves perspectives. I al debat dels anys 90, al final es produeix aquesta Directiva Marc de l'Aigua, que desplaça els objectius cap a la protecció dels ecosistemes, definint la seva conservació o recuperació del seu bon estat, sigui ecològic, químic i quantitatiu per a les aigües subterrànies, i l'ús sostenible. L'ús sostenible significa acabar amb aquesta idea que s'ha convertit en un eslògan d'aigua per a tots, que en realitat era aigua per a tot. És a dir, tornant a la primera presentació, posa sobre la taula el caràcter limitat de l'aigua i la necessitat de gestionar-la d'una manera que conservi la seva qualitat. Els instruments, en primer lloc, la planificació de la gestió, cosa que també s'ha oblidat en certa mesura en la pràctica així, perquè s'ha continuat la tradició dels plans hidrològics. Els plans que preveu la directiva són plans de gestió de l'aigua, no plans de construcció d'obres, amb una diversitat de mesures que, entre altres instruments, inclou els relacionats amb els aspectes econòmics de l'aigua, gran assignatura pendent de l'estat espanyol, d'establir una política de preus, uns instruments de recuperació de costos, però també una anàlisi d'on es destina l'aigua i quin sentit econòmic té, i un element que també és nou, que és el de la participació ampla dels ciutadans i de les organitzacions en la proposta i gestió de les polítiques. Deia abans que el model tradicional havia fet crisi. El resultat és aquest, en tres transparències. Això és l'estat ecològic de les masses d'aigua, en aquest cas de les aigües superficials. Estan totes les conques i n'hi ha dues columnes perquè és la comparació del primer cicle de planificació fins al 15 i, del primer cicle, sí, efectivament, que era teòricament de 2009 a 2015, i la segona columna reflexa la situació al principi del segon pla, és a dir, al 15 més o menys. Com vegeu, així és el que està en el cercle és el Xúquer, la primera columna, el primer cicle, i la segona, el segon, que reflecta un empitjorament de l'estat
i al voltant de menys del 40% de les masses d'aigua superficials estan en bon estat. És a dir, que tenim una demarcació, els rius, els llacs estan majoritàriament en mal estat. Si mirem les aigües subterrànies, ja només en la demarcació del Xúquer, aquest és el mapa en els quals, com veieu, tota la franja litoral i tota la zona de la Manxa Oriental tenen problemes especialment quantitatius per sobreextracció d'aigua i també problemes químics per concentració de nitrats, de pesticides, etc. Aquest és el resultat d'una política que al llarg de dècades ha descuidat, no ha mirat les característiques fonamentals de l'aigua, que és la seva relació amb els ecosistemes i d'allò d'on traiem l'aigua finita. Però les perspectives són encara més negatives perquè si afegim les prediccions o les projeccions de canvi climàtic, trobem que en els diferents escenaris tindrem una menor precipitació i un increment de la temperatura, la qual cosa combinada ens fa tenir previsiblement menys disponibilitat d'aigua, el que significa també una concentració superior dels contaminants en les masses d'aigua. Bé, el tema d'avui és principalment l'aigua urbana i dins de l'aigua urbana només abastiment i sanejament i pot ser més abastiment que sanejament, encara que tindrem un poc de tot, però no altres elements com poden ser la gestió de la pluja a la ciutat o la gestió dels rius urbans i demés. Els models, que és del que anem a parlar, el model que critiquem ara és el de l'aigua com a negoci en el desenvolupament de la globalització neoliberal. Hi ha una data, una fita que podem prendre com a referència, que és aquesta declaració de Dublín del 92, és una conferència organitzada per Nacions Unides, en la qual es posa sobre la taula la dimensió econòmica de l'aigua, cosa que és raonable, però vaig a llegir textualment, diu: en virtut d'aquest principi és essencial reconèixer abans de tot el dret fonamental de tot ésser humà a tenir accés a una aigua pura i al sanejament per un preu assequible. Aquesta coletilla que he ressaltat de per un preu assequible és la que erosiona la pròpia idea de dret humà, perquè nosaltres els drets humans els tenim, tinguem o no tinguem capacitat de pagar-los. És a dir, un té dret a la vida i no li demanen si té renda per a pagar-se guardaesquenes o coses per l'estil. Aquest afegit de per un preu assequible el que obria eren grans expectatives de negoci per a, amb l'excusa de garantir un dret humà, obrir negoci especialment al tercer món, però no de manera exclusiva. Com dic, això és en el context de l'avanç del neoliberalisme i una de les peces fonamentals és la privatització, que més que en el nostre model la concessió o la gestió per una empresa, el model preferit en general en el món ha sigut el del partenariat públic-privat, en el qual, en el nostre cas, els ajuntaments conserven la seva competència, que és irrenunciable, de satisfer l'abastiment de l'aigua en col·laboració amb les empreses, però en una relació que acaba sent asimètrica, independentment del repartiment accionarial, és a dir, independentment que en molts casos els ajuntaments conserven el 51% de les accions i, per tant, la capacitat teòrica de decidir en el Consell d'Administració, la pràctica és on està l'origen d'aquesta asimetria. Per a començar, com sempre, el que ens asseguraven en els anys 90 era que la privatització, gràcies al mercat i a la competència, ens donaria més eficiència, preus més barats, etc. Suposo que tots recordareu, probablement cada mes, que quan pagueu la factura del llum, les promeses aquelles que anàvem a pagar molt menys per l'electricitat. Efectivament, no ha sigut el cas, clar. Així, la competència per
el mercat és reduïda, perquè és una situació d'oligopoli, pocs grups operatius globals, però a més, una vegada s'ha concedit el servei, el que estem davant d'un monopoli natural, és a dir, un públic captiu, un ciutadà no pot triar entre una empresa i una altra, que seria l'avantatge teòrica del mercat, sinó que està obligat a servir-se de l'empresa que ha guanyat el concurs. Aquesta manca de competència té un altre element, que és que al traslladar-se les compres a l'àmbit privat, el negoci real de les empreses està en la compra de subministres a altres empreses del grup, és a dir, que probablement l'operadora aparentment no té un benefici important, però amb el sobrecost que paga a les empreses proveïdores del grup és on està el negoci. Com són empreses privades, la interpretació és que tenen que protegir el seu know-how i el seu negoci i no tenen per què donar informació, la qual cosa provoca aquesta opacitat. I més enllà, a partir d'un cert nivell, després posaré un exemple, la lògica del capital global és sobretot una lògica de capital financer, en la qual un servei bàsic com és el de l'abastiment de l'aigua acaba convertint-se en una peça dins del joc del casino global de l'economia actual. Amb l'afegit, que és indissoluble perquè forma part del sistema de la corrupció. Si focalitzem un poc en el context en el que estem, encara que no tots sigueu de Silla, però com estem a Silla, el SINAC, que és el Servei del Sistema d'Informació Nacional d'Aigües de Consum, té un poc d'informació, jo crec que abans tenia més. Entre altres coses, ens informa de qui gestiona l'aigua en cada municipi. Si vegeu així, diu tratamiento de potabilización sin notificar. Un dels problemes que té el SINAC és que depèn de la voluntat dels operadors de notificar o no notificar la informació. La informació que hi ha en aquestes pàgines és subministrada per les empreses. No està així, però podeu entrar, si entreu en SINAC, o podeu brutalitzar per ahí per la pàgina, apareixen les analítiques d'una sèrie... Bé, les analítiques no, si s'han fet o no s'han fet, i la data de realització. Però ara no apareixen els resultats, apareix la conformitat, però no més enllà. Però el que m'interessava era especialment centrar-nos en Hidraqua. Hidraqua és una de les empreses, un dels noms que pren el grup Aigües de Barcelona, Agbar, que al seu torn és de Suez. Abans parlava de la situació de l'oligopoli, Suez, una de les empreses del grup, és Agbar. Com vegeu, que és una estratègia també habitual, en cada territori pren un nom diferent l'operadora del grup Agbar. En el nostre cas és Hidraqua. He assenyalat també Aquagest perquè ens serveix de referència o ens servirà de referència per al comentari següent. Una altra pràctica habitual de les operadores de l'aigua, ara no en el cas només d'Agbar, sinó per exemple en la ciutat de València, és adoptar el nom del municipi, que indueix a la gent a pensar que és una empresa municipal. Aigües de València, en València hi ha molta gent que pensa que és aigua de l'Ajuntament de València, o Aigües de Sagunt, que és la mateixa empresa amb un altre nom en el seu municipi. Volia fer un comentari sobre Aquagest perquè em sembla que és una reflexió molt il·lustrativa del funcionament. El que ja he reproduït així a la pantalla és un extracte d'un auto del jutjat de Lugo. És un auto, no és una sentència. La jutgessa el que argumenta és que per les característiques del que està jutjant té que traslladar, té que fer diverses peces i traslladar-ho a una altra instància. Però el que és interessant és, primer, que parla de la trama que gira alrededor de l'empresa Aquagest,
en Galicia, presuntas adjudicaciones ilícitas de contratos y servicios a dicha empresa, concertación con otras empresas y funcionarios públicos para la consecución de contratos y obtención de información privilegiada. Todo ello a cambio de la entrega de dinero, regalos y viajes a funcionarios públicos y cargos electivos, así como a cambio de la realización de distintos favores, etc. Pudiendo considerarse a la empresa Aquagés como una verdadera asociación ilícita. En altres, al final de la presentació, que suposo que es podrà penjar en algun lloc, si no la puc remetre, al final està la referència d'aquest auto, que és, jo recomanaria la seva lectura perquè és una descripció detallada, ja dic, no amb efectes penals, sinó d'investigadors, d'un procedir que probablement, si coneixeu l'ambient de l'aigua o si esteu en responsabilitats municipals, no us semblarà massa estrany. Un dels elements dels que parla l'auto és dels conseguidors, que en l'argot empresarial es diuen abrelatas, que són els agents que circulen entre els ajuntaments, amics de l'alcalde o del regidor, que estan sempre presents, fent, com diu ahir, favors, etc. Però és un element clau en aquesta relació públic-privada. El cas d'Agbar, els d'Agbar van anar més enllà en facilitar aquestes relacions perilloses i entre 2011 i 2016 van tenir un acord amb el Consejo General del Poder Judicial per a de formació de jutges. És a dir, que una empresa que preveia o sabia per les seues pràctiques que podia estar en el banquet dels acusats, que podia estar involucrada en conflictes, arriba a un acord amb el Consell General del Poder Judicial per a formar els jutges que després ens han de jutjar. Hi ha un partit, que jo no el conec, el partit polític Sobirania, que va denunciar-ho davant del Consell i ho van desmuntar. Però ja havien fet 3 foros de formació de dret d'aigües amb aquesta intenció que comentava. I quan parlava de financiarització, aquesta és una altra empresa, és Urbacer, que en aigua, perquè també té altres divisions, en aigua és Socamex, que opera en Castella-La Manxa, opera en Múrcia, opera en diversos llocs. Urbacer és del grup de Florentino Pérez, era, i va decidir vendre-la. La va vendre a una empresa, Firion Investments, que és una empresa instrumental, una limitada amb 3.000 euros de capital social. Però aquesta empresa instrumental depèn d'una altra empresa instrumental de Hong Kong que al seu torn està gestionada per un fons de caràcter, un macrofons d'inversió xinès, on part del capital, del control, és públic, és a dir, que està en definitiva controlat pel Partit Comunista Xinès. La qual cosa no deixa de ser irònica en quant a aquest model de liberalització del mercat, que al final l'aigua a l'AMA de Múrcia, per posar un exemple, part de les decisions estiguen vinculades o depenguen del Partit Comunista Xinès. Al final, això és irrellevant, no deixa de tenir una certa ironia històrica, però el que és important és que el compte de resultats, que és el que importa, no té res a veure amb el servei local, sinó que té una lògica d'obtenció de benefici en el mercat de capitals internacional, el mercat financer. L'alternativa, i després jo m'he referit a la fita del 92 com a inici d'aquesta privatització, no és realment l'inici, és només una marca, però el que sí que hem tingut és temps d'aprendre del model i proposar una alternativa. Hi ha tota una sèrie d'experiències de rescat, de remunicipalització, i el que estem és intentant definir col·lectivament un model de gestió pública de qualitat. Basat, d'una banda, en una certa novetat, que és el reconeixement del dret humà a l'abastiment i el sanejament per Nacions Unides,
des del 2010, i amb el que significa això, la concreció als diversos nivells, la idea de partida que està recollida en la Directiva Marc de l'Aigua, de la qual parlava abans, de que l'aigua és un patrimoni, no és una mercaderia, i que per tant s'ha de gestionar d'aquesta manera, i també hi ha un cert canvi d'enfocament de la gestió més basat en la gestió del risc, la qual cosa enllaça també amb la Directiva Marc de l'Aigua en el sentit de la prevenció, que consisteix en prendre mesures de protecció de les captacions més que en tractaments més durs de potabilització. Per acabar, perquè m'he estès més del que volia, el debat al País Valencià està bàsicament en els objectius d'acció local, perquè la competència és local, i autonòmic, perquè hi ha part de les competències o hi ha part de competències autonòmiques que poden ajudar o poden reforçar aquesta voluntat de reprendre la gestió de l'aigua que beguem. En aquest sentit, en la presentació ja s'ha fet esment, el rescatar de mans privades la gestió del servei, i d'altra, que no és menor, és la de construir un marc institucional per a una gestió de l'aigua de qualitat. Tenim experiència de gestió pública de l'aigua que no és satisfactòria, és a dir, el fet de que els municipis tinguin la gestió directa o de que el sector públic s'involucre directament en la gestió de l'aigua no garantissa pel mateix fet el que siga de qualitat, és a dir, que siga la gestió que desitgem. Per això hi ha una sèrie de criteris guia, que són aquests d'universalitat, sostenibilitat i governança. No necessàriament tenen que ser aquesta formulació, però bàsicament sí que estan ahí recollides les idees de que tothom té que tenir accés a una aigua de qualitat, d'una manera assequible, que el servei ha de ser eficient, cosa que és important i no és agradable de contar, és a dir, que no és un element que tinga sex appeal, però que té que estar present, relacionat amb la protecció dels ecosistemes i amb la solidaritat per a la gent que no tinga problemes d'assequibilitat. I respecte a les qüestions de governança, la transparència és un element imprescindible, la rendició de comptes, la participació, que podem discutir a quin nivell, perquè la participació també pot comportar responsabilitats difícils d'assumir per als ciutadans normals, i sense oblidar la qualitat del lloc de treball. I això és el que volia contar. Moltes gràcies.